torn del subgrup de la CUP Crida Constituent té la paraula el senyor Carles Riera. Bé, gràcies, president. Aquest ple del Parlament, senyors i senyores diputats, mai s'hagués hagut de convocar ni en la data, ni en els continguts, ni en els termes en què ha estat convocat. Avui, precisament, que fa exactament 5 mesos de l'esdeveniment democràtic més important que ha viscut el nostre país en els darrers anys, que va ser el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Si no hagués estat per motiu del cop d'estat del 155 i per la retirada del govern de la Generalitat de Catalunya el dia 27 d'octubre del 2017, el següent ple del Parlament, després del 27 d'octubre, hagués estat efectivament el primer de la República Catalana, democràticament votada en referèndum d'autodeterminació i legítimament proclamada en aquest Parlament en el seu ple del dia 27 d'octubre. Però amb el suport del Partit Popular, de Ciutadans i el PSC, l'Estat va aplicar l'article 155 de la Constitució espanyola i va dissoldre i suspendre les nostres institucions. El govern de la Generalitat, desoint el moviment republicà mobilitzat al carrer, es va retirar. La mesa del nostre Parlament en va acceptar la dissolució i la República Catalana, democràticament votada i legítimament proclamada, va restar suspesa, restant en l'àmbit declaratiu i no efectiu. Amb la conseqüència, també, de l'amplificació de la repressió per part de l'Estat espanyol sobre el moviment independentista, que ja havia començat amb les actuacions dels tribunals sobre aquest Parlament, la seva mesa, algun dels seus diputats i diputades, sobre el govern de la Generalitat i algun dels seus càrrecs públics, sobre batlles i regidores, sobre els més de 2 milions de persones que el dia 1 d'octubre defensaren la democràcia i sobre multitud de ciutadans, ciutadanes, funcionaris i treballadors i treballadores del nostre país. Amplificació de la repressió que avui sembla no tenir límit en una causa general contra Catalunya i el seu moviment republicà, en què l'Estat espanyol ha imposat als països catalans, en clara connivència amb el feixisme i l'extrema dreta, un veritable estat d'excepció, conculcant drets civils i polítics, sobretot a la dissidència social i democràtica. Tot plegat en un estat que ja ha renunciat a ser de dret, que ha renunciat a la separació de poders, que ha decidit que tot s'hi val en la causa general contra l'independentisme. Avui hem contemplat perplexos la nova novetat de l'aparició en el nostre Parlament de la Santa Inquisició, que ha intentat impedir, que ha intentat bloquejar el legítim debat democràtic en aquesta cambra, intentant impedir que les esmenes que havia presentat la CUP fossin acceptades simplement per ser discutides, simplement per ser debatudes i tenir el dret a rebre o no el suport de la cambra. Les interdiccions de l'Estat a la investidura de la presidència, la suspensió del ple del dia 30, que tant les indicacions del Tribunal Constitucional, les continuades amenaces repressives per part de l'Estat, les reculades cercant solucions en el marc de l'Estatut i la Constitució en lloc de trobar-ne en la legitimitat republicana i popular, i el manteniment de l'aplicació de l'article 155 configuren un context insostenible, regressiu, i que en lloc d'empoderar el moviment republicà dona ales a l'Estat per continuar amb la repressió i amb la imposició de les seves polítiques recentralitzadores. Certament, ens cal reconèixer que hem arribat a un final de cicle. Junts per Sí i el govern de la Generalitat ens van proposar un procés independentista de la llei a la llei, en un marc de major diàleg amb l'Estat espanyol i de reconeixement per part de la Unió Europea, en transicions sense ruptura, gairebé com un procés administratiu i obviant el repte de la presa de poder republicà en termes de poder popular. Ni l'Estat espanyol ni la Unió Europea van acceptar cap mena de diàleg. L'1 d'octubre i el 3 d'octubre tanmateix van marcar un camí de revolta democràtica popular, una fita d'empoderament republicà que el govern i Junts pel Sí varen desactivar el 10 i el 28 d'octubre. La resposta de l'Estat no pot ser més diàfana, repressió i recentralització. Quan nosaltres retrocedim una passa, l'Estat n'avança dues. Quan nosaltres, en lloc de fer república, fem autonomisme, l'Estat respon amb recentralització. Reconeixem i agraïm, però de forma rotunda i clara, els sacrificis de tothom que ha patit i assumit repressió, presó i exili. Tenen i tindran tota la nostra gratitud i solidaritat. Però desdir-se del camí fet
és una de les pitjors polítiques antirepressives que es poden dur a terme. Manllevar l'efectivitat i el caràcter vinculant de l'1 d'octubre i del 27 d'octubre, a banda d'una desconsideració cap a la gent que s'hi va jugar el cos i l'ànima, no fa altra cosa que reforçar l'Estat i afeblir el republicanisme. Pel que fa a les propostes de resolució presentades, volem dir que pel que fa a les del PSC, el PP i Ciutadans, no ens mereixeran major atenció. Són propostes de resolució que no van més enllà de seguir reivindicant un model autonòmic que s'ha demostrat absolutament eficaç i inútil per tal d'assolir en el nostre país les legítimes aspiracions socials i democràtiques i de progrés que es van expressar en la majoria electoral que el 21 de desembre va donar la majoria a les forces independentistes. Pel que fa a les esmenes de Catalunya en Comú, hem de lamentar que manifestin una reiterada renúncia a la destitució del règim del 78, de l'absoluta manca de referència a cap projecte de procés constituent. Tanmateix hem de dir que sí que votarem favorablement a l'apartat de la seva proposta de resolució, en què sí que coincidim en el tema de la defensa de l'immersió lingüística i del model d'escola pública. Sobre la proposta de resolució presentada per Junts per Catalunya i amb el suport d'Esquerra Republicana, ja diem per endavant que continuem compartint la legitimitat de Carles Puigdemont com a candidat a la presidència de la República i que, per tant, votarem que sí a la resolució sisena. Això no és cap novetat, nosaltres tenim paraula, nosaltres el dia 30 estàvem aquí per emetre 4 vots en favor de la sobirania del nostre poble i de la sobirania del Parlament, no ens en desdirem. El problema és que vostès han renunciat a que aquesta investidura es faci efectiva en aquest Parlament, cedint a les pressions de l'Estat, i no només això, sinó que han renunciat, o correm el risc de que renunciïn, a les fonts de legitimitat que el poble l'1 d'octubre i el Parlament el 27 d'octubre van atorgar a la restauració de la República Catalana. I el problema és que cap institucionalitat republicana a l'exili serà efectiva si no la fem efectiva en el territori, en la lluita per construir la República també a Catalunya. La prioritat no és formar un govern autonòmic i recuperar les institucions de l'autonomia. La prioritat és instituir la República, materialitzar-la, investir la presidència que lleialment la governi. La prioritat és també tornar al poble el poder que aquest es va prendre l'1 i el 3 d'octubre i posar en les seves mans el procés constituent, també des dels municipis, des dels moviments socials, des del moviment popular i des de la nostra xarxa associativa, que avui és el principal capital democràtic del nostre país. És per això que avui, i amb això acabo, president, hauríem d'estar celebrant un ple de restitució de la República. I és per això que no hi estem presentant cap proposta de resolució, sí, esmenes que ens semblen que humilment representen el sentit majoritari, el sentit comú majoritari del moviment republicà independentista, reivindicant la ineludible legitimitat de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre i del 27 d'octubre. Sí, senyor Domènech, acabo dient-li que nosaltres seguirem llançant-nos contra el mur tants cops com calgui, fins a derrocar-lo o potser saltar-lo. Gràcies. Gràcies, senyor Riera.